La població de Palafrugell i el Garbí Arena, aquest pavelló que tenim al nostre darrere, ha viscut un cap de setmana fantàstic dedicat a l'handbol. Amb la fase d'ascens a la primera estatal, finalment no s'ha pogut aconseguir l'objectiu. El Madrid Meravilles ha estat l'equip que ha aconseguit l'ascens en aquesta primera nacional. Però el Garbí, l'equip local, el conjunt palafrugellenc, que ha lluitat aferrissadament per mirar d'aconseguir un ascens que finalment no s'ha produït. Avui 25, Garbí 28, Madrid Meravilles ha estat el marcador final, després de que empatessin a 24 l'Agustinos d'Alacant, i el conjunt de los Catecosca ha provocat que el que guanyés el partit pujaria de categoria. Finalment, com diem, ha estat el Madrid Meravilles. Ens acompanya el tècnic de l'equip de l'handbol Garbí. Ha estat un cap de setmana fantàstic, meravellós. Finalment, Joe Gou, no s'ha pogut aconseguir l'objectiu. Evidentment no s'ha pogut aconseguir l'objectiu de pujar de categoria, però hi ha hagut molts altres objectius que s'han aconseguit, com per exemple la gran festa que s'ha muntat en aquest pavelló, la gran promoció que hem pogut fer d'aquest club, del nostre club i de l'handbol en general, i és una experiència importantíssima per a aquest equip que fins ara no havia jugat mai cap fase a nivell estatal i segur que en traurem fruits en un futur. Ha significat un pas endavant, créixer com a club, no? Jo penso que sí. El Garbí en categoria sènior no havia jugat mai cap partit oficial amb un equip de fora de Catalunya i n'hem jugat 3 en 3 dies, per tant és un avenç molt important. Hem tret el cap amb equips ja de certa categoria i espero que es pugui anar consolidant en el futur. Divendres comenceu perdent amb l'Agustinos d'Alacant, el dissabte aconsegueix la victòria fantàstica de 8 gols de diferència amb los Catecosca, i avui malauradament heu competit però no s'ha pogut amb un Madrid Meravilles probablement que ha fet servir la seva veterania per emportar-se la victòria. Està clar, en aquestes fases que és molt difícil pujar, són 4 equips, només puja un i has de fer 3 partits quasi perfectes o has d'estar molt encertat en els 3 partits per pujar. No ha estat el nostre cas, el primer dia vàrem pagar una mica la novetada, la precipitació i nervis ens van passar factura, ahir vàrem jugar un partit esplèndid, fins i tot una mica per sobre de les nostres possibilitats, i avui ens ha faltat una mica d'encert, malgrat que l'hem lluitat i hem sabut jugar-lo en moments amb prou bé. Joe, per últim, i a partir d'ara què? Doncs a partir d'ara hem posat el llistó molt alt. Penso que el club ha demostrat que pot estar on està i a partir d'aquí a seguir treballant, a seguir creixent i a veure si en un futur doncs, es pot tornar a competir en unes fases d'ascens i a tornar-ho a provar. Joe Gou, l'entrenador que ha dirigit el seu equip en aquests 3 partits de la fase d'ascens, avui malauradament no s'ha pogut aconseguir l'ascens de categoria. Ho ha fet el Madrid Meravilles, que ha guanyat 28-25 en aquest Garbí Arena de Palafrugell, amb més de mig miler d'espectadors, gaudint de la festa, gaudint de l'handbol, gaudint de l'esport i gaudint d'un cap de setmana fantàstic.